Ho hem vist a l'inici d'aquest temps d'esports. La selecció espanyola femenina de pàdel ha aconseguit avui capvespre a Palma el seu primer títol per equips en el campionat del món de pàdel, que s'està celebrant, com dèiem, a Palma, en el Palau Municipal de Somos. L'equip espanyol no ha tingut pietat de les pales argentines i s'ha endut la final per 3 punts a 0 en un partit en què les sud-americanes no han tingut cap oportunitat per combatre la potència espanyola. Avui vespre, Espanya pot aconseguir el seu segon títol a la final masculina per equips. En aquest moment, els espanyols estan per davant en el marcador en el primer partit d'aquesta final.